La cuina d'en Jaume. Soc en Jaume Camproví. Des de Sitges. Avui farem braç de gitano de patata, maionesa i tonyina. Inclou la recepta de com pasteuritzar ous a casa. Comencem escalivant els pebrots vermells. Els rentem, els eixuguem i els untem amb oli. I els enfornem a 200 graus 30 minuts. També posem a bullir les patates. Les salem i les tindrem uns 45 minuts. Paral·lelament posem els ous a bullir. Els tindrem 12 minuts. Passats els 12 minuts, els traiem del foc. I els passarem per aigua per a refredar-los. Donem la volta als pebrots vermells. I els últims 10 minuts posarem al gratinador. Ja porten 30 minuts i els retirem del foc. I mentre es refreden, els tapem amb paper d'alumini perquè sigui més fàcil pelar-los. Les patates ja estan cuites. I deixarem que es refredin una mica. I quan comencen a perdre el calor, les pelem. Encara cremen. Les posem en un bol i les aixafem amb un aixafador o amb una forquilla. Els hi posem 3 cullerades de mantega, mitja culleradeta de nou moscada i una cullereta de pebre blanc. I continuem aixafant. I posem sal al gust. I ara barregem amb un batedor manual. Ho tapem i ho desem a la nevera perquè es refredi la patata. Volem que tingui consistència. Anem a pelar els pebrots. Generalment, i per anar de pressa, posem pebrots del morró, de llauna. Però avui ho volem fer tot casolà. Anem pelant els pebrots. I ara anem a fer la maionesa. Hi posem 2 ous que vam pasteuritzar ahir. Hi posem un gra d'all picat. Una mica de sal, al gust i pebre negre. Podeu utilitzar la maionesa comercial o bé fer-la vosaltres amb ous pasteuritzats. I l'oli.
El posarem en 2 o 3 vegades. I posem la batedora sense moure del fons, en un primer moment. L'oli pot ser vegetal o d'oliva, però el primer la farà més suau. I quan comença a lligar, anem bellugant-la i anem integrant la resta de l'oli. I la desem a la nevera. Piquem 3 ous per a fer el farcit. Piquem el pebrot vermell. Aquest serà pel farcit. I partim les olives farcides d'anxova. Poden ser olives sense os. En un bol hi posarem el farcit. Primer la tonyina, després les olives i el pebrot vermell. Ho barregem i hi posem l'ou. I tornem a barrejar. Una mica de pebre negre, una mica de sal, i una mica de maionesa per a lligar-ho tot. I ja tenim el farcit. Ara estenem un drap de cuina mullat i escorregut sobre el taulell i aboquem les patates que teníem dormint a la nevera. Les aplanem amb el mitjà que vosaltres vulgueu. Com hem bullit patates de més, retallarem les vores. No ens cal. Seran per sopar. I posem el farcit a sobre. Enrotllem el braç, ajudant-nos del drap de cuina, és clar. Al seu mig no se'ns enganxaran les patates. El puré és com plastilina, és prou fàcil. No oblideu d'haver posat abans el puré a la nevera. La fredor i la mantega farà que sigui molt més rígid. Un salt mortal i a la plata.
El posem a la nevera mentre preparem el guarniment. Ratllem els ous per la cobertura. Posem la maionesa per sobre. Pot ser comercial o feta per nosaltres. I la cobrim amb ou ratllat. Això va a gustos. Als voltants hem posat paper vegetal de cuina per no embrutar la plata. I sorpresa! Així ens ha quedat. Per arrodonir el plat, ma mare hi posava tomàquets de Montserrat i espàrrecs enrotllats en pernil dolç i olives. I res més a dir que molt bon profit. Anem a pasteuritzar els ous. Posem els ous en aigua freda, en un pot o una olla. Els ous han d'estar a temperatura ambient i mai amb la closca trencada o rentats per nosaltres, ja que la closca és porosa i podrien entrar-hi els bacteris. Reomplim la olla, ja que ha de quedar un dit d'aigua per sobre dels ous. I ho posarem a bullir a 60 graus centígrads durant 3 minuts i mig o 4. Posem el termòmetre a la vista. Els del centre són graus Celsius i els de fora són Fahrenheit. Si no arriba als 60 graus, no es pasteuritza. I si en passem, podem coure l'ou. Abaixem el foc o el pugem fins que trobem el punt. I si veiem que vol passar-se, hi afegim aigua freda. El marge és de 59 a 61 graus i mai hem de trencar la cadena de calor. Si ho feu amb un termòmetre més gran que aquest, molt millor. Han passat 4 minuts i ho retirem. I els hi posem aigua freda per tallar la cocció. Si en algun moment baixéssim dels 59 graus, que haguéssim tallat la cadena, hauríem de tornar a començar el temps. Els ous ja estan pasteuritzats i ja els podem desar. Els posem a la nevera per quan els necessitem, sigui ara o dintre d'una setmana.